Bé, aquí estem una altra vegada. Anem a veure ara una cosa molt important del sistema immunitari, que és el rebuig. És a dir, per què una persona que rep un òrgan d'un altre, quasi sempre, la persona que rep l'òrgan acaba desenvolupant una reacció immunitària contra aquest òrgan que ve d'una altra persona. D'acord? Per això anem a mirar una vegada més el nostre sistema immunitari i veiem que està format per les cèl·lules del sistema immunitari sense cap mena de problema. Aquí tenim el ronyó, en aquest cas és el nostre, i anem a veure una miqueta què tenen aquestes cèl·lules en particular que fan que siguin pròpies o siguin nostres. Abans havíem dit que totes les molècules del sistema immunitari, doncs algunes tenen el complex major d'histocompatibilitat 2, aquesta i aquesta, i que tota la resta de cèl·lules tenen un altre tipus de marcadors de membrana que s'anomenen complex major d'histocompatibilitat 1. Aquí el tenim, aquí el tenim, aquí el tenim, aquí el tenim, i aquí el tenim. Després també tenim els receptors dels limfòcits helpers i tenim també els receptors dels citotòxics. Doncs bé, totes aquestes molècules o proteïnes de membrana formen el que s'anomena el nostre DNI. D'acord? Tothom té un DNI particular. És a dir, jo mateix tinc un tipus de molècules d'aquestes, una d'aquestes, una d'aquestes i una d'aquestes. Una altra persona tindrà un complex major d'histocompatibilitat 1, però diferent del meu, diferent del meu, diferent del meu i diferent del meu. Tot això dona una característica que és el que s'anomena el complex LA en humans, que és el mateix que dir que és el carnet d'identitat de cada una de les nostres cèl·lules. Això farà que el sistema immunitari sigui capaç de reconèixer quines cèl·lules són nostres, aquestes, i quines no són nostres, les que tinguin un HLA o diferent o molt diferent del nostre. En el nostre exemple tenim un ronyó que, com que és nostre, doncs s'identifica com a ronyó propi i per tant no l'ataquem, sinó que senzillament ell va fer la seva funció. D'acord? Els macròfags no l'identifiquen com a estrany, ni cap cèl·lula del sistema immunitari identifica com a estrany aquest ronyó que és nostre. En cas que el ronyó falli, per exemple, amb una insuficiència renal aguda, el ronyó s'ha de trasplantar. Agafem i trasplantem un ronyó. Aquest ronyó nou que ve d'una altra persona, és a dir, d'un altre individu, tindrà un HLA diferent. Les seves cèl·lules tindran un complex major d'histocompatibilitat 1 diferent de les nostres, com el que veieu aquí, o com el que veieu aquí, i les cèl·lules del sistema immunitari detectaran les cèl·lules del ronyó com a cèl·lules estranyes, és a dir, com a una molècula o una cèl·lula perjudicial, igual que un bacteri, d'acord? Amb la qual es desencadenarà la primera reacció immunitària que ja sabem, que és l'acció dels macròfags. D'acord? El primer que faran els macròfags serà intentar anar cap al ronyó trasplantat i fagocitar totes les cèl·lules que puguin del ronyó. Presentaran l'antigen, òbviament, en els limfòcits T, com ja sabem. Els helpers ho presentaran als limfòcits B, que al seu torn han estat en contacte també amb les cèl·lules del ronyó, i els limfòcits B, quan proliferin i s'activin, desprendran o secretaran anticossos que aniran directament a enganxar-se a les cèl·lules del ronyó per intentar marcar-les i que altres macròfags s'acostin a les cèl·lules del ronyó i les vagin fagocitant, és a dir, vagin destruint el ronyó trasplantat. D'acord? Això vol dir que tota persona trasplantada té un problema amb el seu propi sistema immunitari que fa que el ronyó trasplantat a la llarga sigui destruït per les pròpies cèl·lules del sistema immunitari. D'acord? L'única solució que tenim en això és un medicament, que és els que s'anomenen immunosupressors, que són els medicaments encarregats de disminuir l'activitat de tot el sistema immunitari, amb la qual cosa la persona trasplantada s'haurà de medicar amb immunosupressors
tota la seva vida, ja que si no, si traiem el medicament, el sistema immunitari es tornarà a activar i destruirà el ronyó trasplantat i per tant no podrà fer la seva feina. D'acord? Això és bàsicament l'explicació del per què es produeix el rebuig en òrgans trasplantats. Com més diferent sigui el DNI d'una persona a una altra, és a dir, com més diferent sigui el complex HLA, més rebuig hi haurà. I com més semblant sigui el DNI d'una persona, és a dir, el HLA d'una persona a la d'una altra, com més semblant sigui, dic, menys rebuig hi haurà. És a dir, com més semblant, més compatible. Com més diferent, més incompatible. I per tant s'han de buscar sempre donants d'òrgans que tinguin un HLA semblant o compatible amb el receptor per tal de que la reacció del sistema immunitari doncs, no es produeixi i si es produeixi amb baixa intensitat i permeti que aquest òrgan transplantat pugui estar molts anys dintre del cos del pacient i pugui viure amb la funció del ronyó del donant. D'acord? Molt bé.